fets es remunten al 29 de març del 2012. Aquell dia s'havia convocat una vaga general i social per fer front a l'enèsima reforma laboral del govern espanyol de torn, en aquest cas del Partit Popular. Era una vaga general com a tal, doncs, convocada pels sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, però secundada per un ampli espectre. De fet, podríem dir la totalitat dels moviments, organitzacions socials i sindicals combatives, anticapitalistes, i entre ells doncs, el moviment 15M, que tot just doncs, no feia ni un any que havia eclosionat, i va ser en aquest context en el qual doncs, vaig participar del piquet de Sant Andreu. El comitè de vaga general que va preparar la vaga a Sant Andreu havia sorgit precisament de l'assemblea del 15M de Sant Andreu. S'havia acordat i s'havia convocat, era un piquet informatiu, els dies previs s'havien fet ja taules informatives i algun tipus de passacarrers pels comerços informant de la vaga, i el que es feia doncs, aquell dia, com a tot arreu doncs, on hi ha teixit social organitzat, era fer un passacarrers informatiu per doncs, els diferents eixos comercials de Sant Andreu, tot informant que estàvem en dia de vaga general, que era jornada de lluita, i fomentant o demanant i convidant als comerços oberts que tanquessin. En el meu cas en concret jo duia les octavetes que havíem fet, els fulls volants que havíem fet per l'ocasió per repartir, per informar tant al veïnat com a comerços, consumidors, consumidores, etc. Quan ja ha acabat el piquet del matí, val? Un piquet que havia durat tot el matí i al qual jo m'havia apuntat a partir de mig matí, posa-li que cap a quarts de dues haurien ser, es va desconvocar a la plaça Orfila, i quan jo tornava cap a casa és quan m'assalten els agents de la Guàrdia Urbana. És un moment en què hi ha una confusió, perquè hi ha tot un parell o tres de persones que passen corrents per allà a prop, marxen, deixen caure una motxilla, és el moment, jo no sé ben bé què està passant, els agents de la Guàrdia Urbana se'm tiren al damunt i sense temps ni tan sols de saber què estava passant, em tiren a terra, m'emmanillen i llavors porten la motxilla que havien tirat aquella gent per allà a prop a la plaça de Comerç, que està al costat de la plaça Orfila, diuen que és meva, i a partir d'aquí doncs, es munta doncs, tota la resta d'acusacions, on diguéssim, primer m'acusen de pintades, que és motiu pel qual estic 27 hores a comissaria, des de les 2 del migdia, passant primer per la comissaria de l'estació del Nord, de la Guàrdia Urbana, on hi vaig estar fins a les 6 de la tarda, més o menys, i després per a Travessera de les Corts, on m'hi van dur doncs, just abans de que comencés la manifestació de la tarda de la vaga general. I això, primer m'acusen d'aquestes pintades, a la declaració que faig davant de la jutgessa a l'octubre del 2012, perquè en sortir de comissaria no declaro a jutjat, sinó a l'octubre, només em pregunten per aquestes pintades, unes pintades que es van fer durant el piquet doncs, a diferents entitats bancàries, etc. I no és fins un any després, fins l'octubre del 2013, és a dir, un any i mig després de la detenció i de la vaga, que ens assabentem que hi ha una acusació en la qual doncs, m'imputen també haver baixat dues persianes, concretament als comerços del Condis i la Sirena, i en un exercici de cinisme brutal diuen que això és un atemptat contra el dret al treball. La pena que demanen són 2 anys i mig de presó per cada persiana, multiplicat per 2 són 5, més un any de resistència a l'autoritat a l'hora de la detenció. És difícil fer resistència quan estàs al terra emmanillat, però d'això diuen. Un total de 6 anys de presó, i casualment les pintades, que és el motiu que havia ocasionat la detenció, i les 27 hores de comissaria passen a ser faltes, ja no són delicte, i de rebot doncs, el mercader, que no havia estat en el piquet, sinó que senzillament va tenir la mala sort, com tanta altra gent, de ser present en el moment de la meva detenció, al ser una persona molt coneguda per haver estat un dels portaveus de la lluita dels 2 dies, dels conductors i conductores d'autobusos de TMB, és reconegut per un agent de la Guàrdia Urbana, és citat a l'endemà de la vaga general i en aquests moments afronta una pena de 2 anys de presó, també acusat de resistència a l'autoritat durant la meva detenció. Això és el que denunciem nosaltres, la petició desorbitada i sobretot el cinisme que representa que s'acusi a dos vaguistes d'atemptar contra el dret del treball. Estem parlant d'una acumulació de reformes laborals precisament des dels pactes de la transició que ens estan fent perdre drets laborals i drets socials doncs, a ritmes accelerats. Podríem dir que gairebé estem pitjor que abans, no? Amb els temes de la cobertura a nivell de quan hi ha acomiadaments, els contractes d'escombraria, les condicions en les que treballem, el que s'està denunciant ara damunt de la taula, per exemple, amb la vaga
dels treballadors i treballadores de Telefónica Movistar, els falsos autònoms de contractes i subcontractes, que és la pobresa salariada. Tota aquesta gent que té una feina més o menys fixa, però que igualment això no li permet sortir de la pobresa, que viu en la misèria, doncs és precisament d'un cinisme brutal que s'acusi a vaguistes d'atemptar contra el dret del treball, com precisament les vagues des de sempre han servit per aconseguir millores laborals per poder treballar en millors condicions. Llavors, que acusin a una persona com el mercader de rebot, no? L'acusin d'això quan ell doncs, ha encapçalat una de les lluites sindicals i socials o ha estat portaveu d'una d'aquestes lluites en els últims anys més valentes i més fortes, o a una persona que doncs, com a militant d'organitzacions anticapitalistes, del moviment del 15M, de l'esquerra independentista, d'estar atemptant contra el dret al treball, és ridícul, és vergonyós. Que després d'anys i anys i dècades d'eliminar ells el dret al treball i condemnant milions i milions de persones, tant als països catalans com arreu de l'estat espanyol, a l'atur i a l'atur estructural de llarga durada, gent que sobreviu com pot enmig de la misèria, que s'acusi a vaguistes d'atemptar contra el dret al treball, és insultant, és una insult d'intel·ligència, però és també d'alguna manera la conseqüència lògica d'aquesta política neoliberal que estan fent ells. Retallen drets socials, retallen el dret efectiu al treball, retallen el dret a un treball digne, ja fa anys que no sabem ben bé què és això, i llavors diguéssim que ara van a parlar a una d'aquelles eines que tenim per reivindicar el treball digne, com és el dret a vaga i el dret a una vaga general, social i salvatge, com de fet van ser les del 29 de setembre del 2010, la del 29 de març del 2012 i també la del 14 de novembre del 2012. Som vaguistes de la mateixa vaga, vam estar encausats el 29 de març. Per sort no vam estar en presó preventiva, com sí que va ser el cas de l'Ismael i el Dani, però entenem que la figura de l'Ajuntament ara hauria de ser la mateixa per tots i totes les vaguistes, no només per l'Ismael i el Dani, no només per nosaltres, sinó per tota la gent que encara queda encausada. Cal recordar que a Sant Andreu encara tenim també gent que ha de rebre algun dia la petició de la Fiscalia, o la gent de Poblenou, que també afronten penes de 4, 5 i 6 anys de presó i que seran jutjats en principi el 5 d'octubre d'enguany. Quan va tenir lloc la detenció, el 29 de març, de seguida ja, de fet això va ser un dijous, aquesta vaga, doncs el dimarts següent, que era quan es feien les reunions setmanals del 15M a Sant Andreu, i ja es va constituir el grup de suport. Va ser un grup de suport que es va crear no només per la meva detenció i no només també per l'acusació que ja sabíem, o la citació que ja sabíem, del mercader, sinó per tot un seguit de gent que havia estat també identificada o encausada o inculpada d'altres fets menors els dies previs o el mateix dia de la vaga. Des d'aleshores va ser d'alguna manera un increscendo la feina i la difusió del grup de suport, a mesura que es van anar sabent també doncs, noves detencions, com va ser no, les diferents ràtzies repressives que van haver-hi doncs, un mes després, vora el 21 d'abril d'aquell any, que va agafar entre altres a una persona de Sant Andreu, i un mes després encara, a final del 29 de maig, que va agafar 6 persones, entre les quals dues persones de Sant Andreu, i que va suposar l'entrada a presó del Rubén i l'Andreu doncs, en presó preventiva. Tot aquell temps el grup de suport va desenvolupar una feina de difusió, anàvem doncs, traient fulls volants i fent diferents accions informatives per informar de les diferents onades repressives, no només de Sant Andreu, principalment, sí, sinó arreu dels Països Catalans, i després vam desenvolupar tota una tasca de socialització doncs, buscant adhesions d'entitats que es van adherir al manifest de suport des de Caos i Esplais fins a formacions polítiques o sindicals. I després hem anat fent una tasca doncs, també d'aconseguir l'autogestió econòmica per fer front a les despeses antirepressives i d'anar mantenint una miqueta viva aquesta flama de recordar que hi ha casos repressius que estàvem o que estan encara pendents de judici, així com doncs, fent aquestes activitats econòmiques al poble. Ens vam reactivar sobretot arran de la nova petició que va haver-hi l'octubre del 2013, va coincidir precisament quan vam saber això, que faltava un mes per la Festa Major de Sant Andreu. Vam aprofitar el marc de la Festa Major reivindicativa de Sant Andreu, organitzada per l'esquerra independentista, per fer una roda de premsa, per difondre pancartes, no només a la Festa Major reivindicativa, sinó a les festes alternatives també, per ser presents en les festes oficials, fent un pregó popular alternatiu a l'oficial. Va ser una miqueta doncs, un rellançament, perquè tothom veiés que allò que abans eren una acusació per pintades i que podia quedar en faltes, ara resulta que estàvem parlant de 6 anys de presó per una persona i 2 per una altra que ni tan sols havia estat identificada aquell dia,
i des d'aleshores hem anat fent aquesta feina formigueta, que tothom tingués present que la vaga del 29 de març va ser fa 3 anys, però que encara cueja, que tindrem un primer episodi ara, però que en realitat ni a Sant Andreu s'haurà acabat ni en general arreu dels Països Catalans, perquè encara hi ha molta gent pendent de judici.